Cadascú de nosaltres sap coses que un altre no sap. Cadascú de nosaltres desconeix coses que altres saben. Per poder aprendre entre tots i compartir entre tots el que sabem, convidem a persones amb coses que dir. Què tal? Benvinguts una altra vegada amb aquest programa que pretén orientar-nos envers les situacions de salut que visquem tots plegats o, en particular, algunes persones. Avui tenim un contingut, un tema que em sembla que és prou interessant, perquè estem vivint una època en què sembla que tot canvia. Des de la revolució industrial hem après a no fer esforços per treballar, a donar-li més temps a l'oci, a fer que la moda ens mostri la línia a seguir en diferents facetes de la nostra vida. La lactància materna sembla haver caigut en el vertigen de la modernitat i deixar que siguin els succedanis industrials els que ens alimentin els nostres nadons. Avui en dia ens preguntem si és necessària tanta modernura, tant d'avançament, tanta dresera, o és millor tornar a les costums antigues. Un dels temes que ens replantegem és precisament aquest, el de la lactància materna, i volem dedicar un espai a reflexionar envers aquest tema. Per ajudar-nos en aquestes reflexions, ens acompanyen davant del micròfon avui la Sarai de la Fuente. Què tal, Sarai? Hola. Benvinguda. Ella és metge i, a més, és especialista de IBCLC, que després ens explicarà el que és, i està també molt versada en aquests temes de la lactància materna. També tenim a la Sara Pastor. Què tal, Sara? Hola. Benvinguda també, Sara, al nostre programa. Ella és metge i té coneixements suficients del que és el comportament del cos humà i ens donarà també el seu punt de vista. I ens acompanya també en Josu Molero, que és llevador. Què tal? Hola, què tal? Benvingut també. Ells són components d'un grup de treball que es diu Lactesfera, que està investigant i està desenvolupant temes i conferències, xerrades i informacions envers aquest tema de la lactància materna, perquè hi ha moltes persones, dic persones perquè no solament estan les dones involucrades en aquest tema, sinó que el matrimoni en si, els pares, pare i mare, doncs tots aquests pares i mares puguin tindre una orientació adient, correcta i científicament provada. Així que benvinguts tots ells al nostre programa. I els dic que a vegades a la vida les coses ens venen perquè sí. Ens casem, ens aventurem a la paternitat i no ens preparem per tenir fills. A vegades ens ve el fill i no sabem què fer amb ell, no? I quan un s'està embarassat és fàcil començar a preparar les llistes de les coses que tenim que comprar pel nadó. I d'una altra banda ens centrem en l'embaràs, en el part, en la preparació pel part, en que si es respira, no es respira, que tens que caminar, no tens que caminar, i després si pintarem l'habitació de rosa o de blau o aquestes coses. Però quan tenim el nostre fill entre les mans, quasi que no sabem què fer amb aquella coseta tendra i ens enfrontem a situacions desconegudes per les que no ens hem preparat. I una de les situacions és la lactància. Quant de temps dediquem a planificar l'alimentació del nadó? Quant de temps dediquem a preparar la lactància? Jo, personalment, tinc que confessar que tinc poca idea d'aquest tema i, per tant, per preparar el tema, he demanat l'opinió a familiars i amics i a coneguts i, escolta, mira, tinc que fer una entrevista envers aquest tema. Tu què preguntaries? I llavors he confeccionat un temari de 10 ítems perquè ens ajudin a conduir una mica la conversa. Així que comencem amb el primer tema, que és la informació. A veure, quina informació necessitem? Moltes mares s'aproximen a la lactància doncs, amb dubtes, amb pors, amb mites, amb falses creences. És necessari obtenir una bona informació i aprenentatge previ? Quin és el millor moment per informar-se sobre la lactància? On trobar la millor informació? I aquesta és la pregunta que us deixo al damunt de la taula perquè comencem a desenvolupar-la. Bueno, nosotros desde Lactesfera creemos que el mejor momento es durante el embarazo, empezar a preparar ya el tema de la lactancia, empezar a informarse. Durante el embarazo, pues a partir del segundo o tercer trimestre, comienzan las clases de preparación al parto, de educación maternal, que suelen dar las matronas en el centro de salud. Y es un buen momento ya de informarse sobre la lactancia. También pensamos pues, que hay muchos grupos de apoyo a la lactancia que ofrecen
otro tipo de profesionales como consultores de lactancia y hay grupos de madres también que ayudan con el tema de la lactancia y creemos que es buen momento durante el embarazo para que esa mujer y ese padre, si es posible, acudan para ver de primera mano cuáles son las problemáticas, cuál es la fisiología de la lactancia, cómo funciona el pecho en primera persona con otras madres que ya lo están dando. Una altra cosa que ens interessaria saber és si n'hi ha prou amb l'internet. Perquè avui en dia posem el Google i sembla que ja ho sabem tot, ja podem arribar a tot arreu, tenim tot el coneixement del món. N'hi ha prou amb la internet, Sarai? Bé, doncs, amb internet hem popularitzat molt la informació. O sigui, ara qualsevol tenim fonts i n'hi ha algunes molt vàlides, molt eficients. El cas és saber quines trobar, no? N'hi ha blogs, n'hi ha pàgines que a vegades donen opinions poc especialitzades o opinions més que coses basades en l'evidència o en la informació i la investigació científica bona, de bona qualitat. Però, per exemple, sí que a internet podem trobar guies útils i guies que estan a l'abast de tothom específiques sobre lactància materna. N'hi ha en concret una del Ministeri de Sanitat espanyol que es va fer fa poc i que és dedicada exclusivament a guia per a madres que amamanten. Vol dir, és una guia que trobem a l'abast en format PDF, per exemple, i aquesta és gratuïta i lliure i és una informació molt bona de qualitat. O també n'hi ha pàgines a nivell internacional, les pàgines de l'Organització Mundial de la Salut, les de les associacions pediàtriques, tant americanes com angleses, australianes, també són molt potents en aquest sentit, les espanyoles, òbviament. I també n'hi ha moviments i entitats internacionals que afavoreixen la lactància materna aportant informació, com pot ser la IAN, que és una iniciativa per la humanització de l'atenció al naixement i a la lactància, on hi ha molts recursos diferents i on qualsevol persona hi pot accedir i trobar informació bona. A part d'això, també pot haver-hi associacions, iniciatives particulars o gent que escriu bé sobre el tema i comunica i podem obtenir doncs, bones dades. L'únic que s'ha de buscar bé exactament què és el que ens interessa saber i cribar informació que sigui informació banal o que ens compliqui o ens emboliqui. No? Sempre busquem fonts fiables. Això és important el que dius, perquè a vegades acudim a un blog, el blog de Fulanita, i resulta que Fulanita ens explica tota la seva vida, la seva experiència i tal i qual. Com podem distingir una informació fiable d'una que no ho sigui? Home, primerament jo diria que hem de veure que hi hagi moltes referències bibliogràfiques que ens puguin ajudar a buscar articles que estiguin basats en evidència, estudis que hagin fet investigacions i aleshores no sigui només la meva opinió o la meva experiència, sinó que hi hagi una base al fons i que estigui tot basat en la fisiologia, en la biologia, que tu puguis demostrar que això no ha sigut una casualitat que t'ha passat a tu, sinó que realment és així com funciona el tema de la lactància, de com has de posar el nen, no és aquesta postura perquè a mi m'agrada més, sinó que s'ha demostrat i que tu puguis veure en aquests llocs d'internet que no és només l'experiència, sinó que hi ha moltes referències de temes científics, això t'ha de dir que sí que és fiable la informació. Aquí en aquest programa tenim el privilegi de tindre una persona que sí que és fiable. En aquest cas, la Sarai, és, no sé com és exactament, titulada, certificada, autoritzada per un organisme que és l'IBCLC. Explica'ns quin organisme és aquest i quins són els estudis que tu has fet envers aquest assumpte. Sí, correcte. IBCLC són les inicials en anglès del que traduiríem com consultora certificada internacional en lactància materna. Aleshores, això ha sigut un organisme internacional que, a partir de les necessitats de regularitzar una mica la formació en lactància, ha ofert als professionals de la salut diferents guions, diferents parts i punts requisits, per així dir-ho, per definir què és un consultor o una consultora certificada. No?
Aleshores, sí. En aquest cas, jo podria ser un consultor si faig aquests estudis, perquè sóc mecànic, electricista o arquitecte? Mm-hmm. Bona pregunta. Fa uns anys, quan iniciaven aquesta certificació, sí, podia accedir-hi qualsevol persona que es formés específicament, passés un examen, passés uns requisits, però ara, d'un temps cap aquí, han acotat a que siguin professionals de la salut, de diferents branques, perquè els professionals sanitaris poden ser diferents especialitats, no només són metges, no només són matrones, poden ser altres professions, però sí que han de poder justificar que, per lo menys en els últims 5 anys, han estat amb una pràctica en lactància materna regular, 1.000 hores, que això, si ens posem a comptar, és una dedicació ben bé contínua a la lactància. Han de poder justificar també amb recomanacions de professionals que recomanin aquesta persona i passant un examen que és a nivell mundial. Aleshores, cada persona que supera tots aquests requisits es certifica, n'hi ha l'entitat que gestiona aquest examen, i aleshores després, cada 5 anys, s'ha d'anar recertificant, amb la qual cosa garanteixes que és una persona que en sap, que domina, que té pràctica, i que no és qualsevol que dona la seva opinió, o simplement, bueno, pues que, com que no n'hi ha una titulació pròpia, no és una carrera universitària, has de poder justificar d'aquesta manera amb aquest títol. Doncs tenim aquí el privilegi de tindre 3 persones que són especialistes en el tema i que ens donaran els seus coneixements envers aquest. El temps d'avui s'ha acabat, us agraeixo la vostra presència, però a mi he quedat amb unes quantes preguntes al tinter i us demano, si podeu, tornar un altre dia per veure si podem esbrinar les respostes. Puc comptar amb vosaltres? I tant, molt bé. Claro que sí. Sí, sí. Molt bé. Doncs moltes gràcies per la vostra presència. Ha estat amb nosaltres el Josu Molero, que és llevador, la Sara Pastor, que és metge, la Sarai de la Fuente, que també és metge, components del grup Lactesfera. Us esperem el proper dia. Us esperem a tots vosaltres, a tots vostès, també, que ens heu seguit amb aquest programa. Soc en Jordi Abad, us he parlat amb molt de gust i aquí estarem. En el proper programa seguirem escoltant a persones que tenen coses que dir. Quedeu tots convidats.